País Valencià és el territori més menyspreat econòmicament de l'estat espanyol. Actualment, cada valencià i valenciana rep 200 euros menys per cap per atendre serveis bàsics com poden ser l'educació, la sanitat o el benestar social. Hem d'anar a Madrid a reclamar un finançament digne que garantisca els nostres drets.